part també diferents escuts en els pits d'aquests soldats, tant representant, doncs això, doncs, aquests nobles que van a comprar. Diferents famílies. Sí. Aquesta corona del rei en Jaume és ben particular, no sé si s'assembla a les de l'època d'altres llocs. Desconec, eh? I una altra de les carrosses que s'esperava avui i que compareix amb música que mos fa pensar en això mateix, eh? Ara que justament està aturada, però és una representació d'una plaça de toros. De la plaça de toros de Muro. No qualsevol, idò. No qualsevol, eh? Que a més té una particularitat, Felip, aquesta plaça de toros. Exactament, Noemi, està feta dins una pedrera. Està excavada dins la mateixa pedrera, és única en el món. L'infermeria, les oficines, totes estan com excavades dins pedra, dins la pedrera. Això dèiem que és única en el món. Una plaça de toros que fa 2-3 anys que la va comprar, se'n va aquí, el mateix ajuntament de Muro. I els membres de la seva comparsa aprofiten per divertir-se, no? Exactament. Riure, fer que s'encalcen i practicar la feina de torero. Hem de dir que aquesta carrossa, aquesta mateixa carrossa, ara fa 25 anys que també se va reproduir la plaça de toros de Muro, el que passa que se va reproduir en fusta i la va fer a través del Col·legi Sant Francesc. Un d'ells participants era Miquel Boussà i va fer el primer premi fa 25 anys. Ara actualment aquesta plaça de toros està reproduïda en pedra i és esplèndida, és preciosa, la veritat és que és com una petita obra d'art. Dèiem, Noemi, no sé si ho recordes, que segon quin tipus de reproducció, com per exemple aquestes, pagaria la pena tornar-se, que no se destruïssin, que se poguessin guardar, perquè són això, petites obres d'art en miniatura. De fet, l'any passat va guanyar una carrossa que va reproduir l'Ajuntament i l'Ajuntament la va adquirir, la va comprar i ara sí? Està exposada a una de les sales de l'Ajuntament. Que vem un plano aeri de... Sí. D'aquesta construcció que presenten a concurs. Els nostres espectadors seran privilegiats perquè molta de gent que està a peu de carrer no pot albirar, no pot talar, no pot veure, visionar la magnitud d'aquesta plaça. Fixa't que està soterrada, aquesta bellesa de la plaça. Està a baix, a partir del nivell cap a baix. Això és únic, això és nostre. Doncs espectacular, podria ser un bon adjectiu per aquesta festa que s'està vivint avui a la baixa a Muro, en aquestes beneïdes que d'alguna manera són part important de la festa de Sant Antoni que se viu arreu. Avui el protagonista és Sant Antoni, així com ahir va compartir i fins i tot li va guanyar en segon quins llocs i en segon quins espectacles la partida al dimoni. Avui el protagonista és Sant Antoni, en les beneïdes, en l'aigua purificadora, exorcitzadora, alliberadora de tots els mals. Avui Sant Antoni del porquet, dels ases, aquest Sant Antoni de Diana, és el protagonista únic de la festa d'avui.